Artés, juntament amb Viella i Amposta, ha estat un dels pobles participants al programa del MIC de TV3. Es tracta d'un recull d'algunes cançons per fer cagar el tió, per tal que els súpers que vulguin aprendre noves cançons ho puguin fer gràcies al cançoner del MIC. Nens i nenes del poble bagenc han fet arribar aquestes propostes al MIC. La diversitat territorial es tradueix en lletres i melodies diferents, o bé en petits canvis, i sobretot fa que es puguin sentir varietats dialectals del català i l'aranès. Tronc de Nadal, tronca, tió, la soca màgica que caga llaminadures i regals per Nadal té noms diferents arreu i és la protagonista d'una tradició antiga que durant els anys de dictadura va perdre intensitat, però que en les darreres dècades s'ha recuperat amb força. La iniciativa del programa del MIC proposa als nens i nenes fer un vídeo cantant i picant amb la cançó del tió de casa seva. Els que hi vulguin participar encara poden gravar un vídeo, que ha de ser en format horitzontal i que no duri més d'un minut, i enviar-lo al MIC a través de l'enllaç super3/MIC. Caga, tió, tió.